Molt bona nit a tots, gràcies per ser aquí. Avui això és una festa sopar en homenatge a l'amistat. Avui ens convoca un home que creu profundament en l'amistat. Hi ha un llibre fonamental al nostre país, un llibre que molts estimeu i molts coneixeu, i els que no conegueu val la pena que el recupereu o que el descobriu, és el llibre del Paco Candel, Els altres catalans. És un llibre que quan es va publicar, fa molts anys, ja fa uns quants anys de gairebé tot, l'any 64 es va publicar la primera edició d'aquells altres catalans. Aquell any 64 va ser el llibre més venut al nostre país, el llibre més venut. La Diada de Sant Jordi sempre són diades importants, però aquell llibre, el llibre del Paco Candel, va ser un llibre molt important. La història vivencial i la història personal de l'home que ens convoca avui aquí, el nostre amic, el Carlos Rodríguez. El Carlos pertany a aquella mena d'homes que van ser uns altres catalans i que ara són catalans de tota la vida, com si haguessin nascut aquí, no? Lo del naixement no té tanta importància. El Paco Candel ens parlava d'emigracions, de somnis, de dificultats, de lluites, de reptes, de cultures en connexió. A vegades les històries de cultures en connexió són històries d'encontres o de desencontres, però en tot cas d'enriquiment. Per tant, aquesta nit som tots aquí per l'amistat, ens convoca l'amistat. Tots sou amics, tots heu viscut moments significatius vinculats amb el Carlos. Ell, d'alguna manera una mica màgica, si voleu, ens ha relligat a tots nosaltres, un a un, ens ha relligat a tots, amb una mena de fil invisible, invisible però molt poderós, i ens ha fet partícips de moltes històries vinculades a aquest país. Hi ha una cosa interessant, és que aquest hotel on estem ara, aquest hotel, aquest fantàstic hotel Miramar, abans era una altra cosa, ja ho sabeu molts de vosaltres. Això eren els estudis de Televisió Espanyola a Catalunya, això va començar a l'any 1959. Per tant, la gran lliçó de la vida, la lliçó d'una empresa, la lliçó d'un hotel, la lliçó de qualsevol realitat és que tot es transforma, tot es transforma. Aquest hotel, aquest espai, aquest mateix espai, abans era un hotel, ara és... Ara, abans era una televisió, ara és un hotel. Les empreses es transformen, com sabeu perfectament, aquí avui hi ha molta gent del món empresarial. Les empreses es transformen cada dia, cada mes, cada any, cada dècada. I s'han de transformar, perquè les empreses que no es transformen no sobreviuen. Podem dir que Pinter és un exemple paradigmàtic d'allò que ha de fer una empresa, una organització de persones, i és transformar-se de manera constant. Per tant, és un exemple paradigmàtic, Pinter, i la feina del Carlos i de tota la seva companyia, és un exemple paradigmàtic de transformació. Darrere de cada televisió, darrere de cada hotel, darrere de cada empresa, darrere de qualsevol projecte col·lectiu, hi ha persones. Per tant, l'accent humà. El Carlos sempre ens parla d'aquesta dimensió. El Carlos sempre sap teixir relacions amb tots vosaltres, i segurament que en sou conscients i que tots sabeu de què estic parlant. El Carlos és aquell home que construeix relacions estretes, relacions de tu a tu, relacions de confidencialitat, relacions en petit comitè. Per tant, gràcies per venir, gràcies per apostar per l'amistat, tot i que avui jugui al Barça, una Champions, és igual, però gràcies per ser aquí. I en definitiva, aquests 25 anys d'un home són els 25 anys d'una construcció, d'una empresa que s'ha construït, d'una empresa que pinta molt, una empresa que pinta molt en el nostre país, Pinter, i és una empresa plena de vicissituds del país. Moltes vegades, quan analitzem una empresa, podem entendre un país. Una empresa no és més que un microcosmos, que un univers molt concret, que ens explica i ens determina en quin país estava aquella empresa i quina activitat ha fet. Per tant, vull que rebem el Carlos, el nostre amic, amb un aplaudiment que sigui sonor, però sobretot que sigui molt sentit. Ell és amic, ciutadà i empresari. Carlos. Carlos, 25 años son unos cuantos años. ¿Tú te puedes imaginar en imágenes, tú que eres un hombre que pintas mucho en este país, tú pintas mucho en este país, pues te sí. puedes imaginar... Pero pintas más los empleados que yo, ¿eh? Que, oye, que con la pistola, ¿te ¿eh? Puedes imaginar imágenes
para resumir estos 25 años, ¿en qué imágenes pensamos? Pues es difícil, ¿eh? Traer imágenes por mi cabeza y yo explicarlas sería muy difícil. ¿Vamos a verlas? Si tú tienes magia... Venga, pues un poco de magia tecnológica y veiem imatges d'aquests 25 anys. Una empresa com Pinter és un ecosistema de persones. Persones com els clients, fonamentals. Si no hi ha clients, no hi ha empresa. Les nòmines al final de mes les paguen els clients. Això ho sabem tots. Primer grup, BQB Technology. Que pugi cap aquí al costat. Derivados del motor. Doga. Esetri. Aneu passant, si us plau. Farguell Indústries Metàl·liques. Fundició d'alumini. HG Studio Mas Desarrollo, aquí al costat, i Hilex Autoparts Spain. Agafa, endavant. Il·luminació catalana, Indústries Arti, Indústries Elèctriques Soler, Manipulados y acabados metálicos. Manufacturas Industrial del Bages. Martínez Estruell Marina, si us plau, per aquí. Mecánicas Prensol. Menaes. Metalurgia García Cerezuela, gràcies. Prodeme i Bernis Motors. Vinga, tots de damunt de l'escenari, si us plau, pugeu a l'escenari. Pugeu. Vinga. En fem unes quantes, fotògraf. Premis als proveïdors. Balapint, Boronat Salgado Enrique, Companyia General de Manutenció, Costa Serra, Difa Amintra, Euroquímica Pains, Henkel Ibèrica i Indústries Titan. Tots ens dispararem unes quantes de fotos. Endavant. Manufactura Comercial Papeles, Pintura i Suministros Moncada, Risol, Sánchez Ávila, Antonio, TMA Grupo F Sánchez, Whitford i Fincados J Sánchez. I ara, naturalment, l'equip de treball, els treballadors. Escolteu, si no hi ha treballadors, no hi ha res. Els clients no tenen sentit, els proveïdors no cal ni que els truquis. Per tant, els treballadors. El Carlos té dimensió humana, i cuida els treballadors a nivell laboral, però també a nivell humà. Per tant, els treballadors del Carlos, els treballadors de Pinter, fa molts anys que l'acompanyen, i l'acompanyen allò que diuen els del futbol, suant, o millor dit, creient-se els colors de la samarreta, de la camiseta. Per tant, premis a treballadors de l'empresa. Àlex Roca, Andrés Roca, Francisco Ramos, Juan Carlos Rodríguez, Juan Guerrero, Sebastián Plaza, Carlos... No, de moment ja està. Vale? Fins aquí? Que pugin, si us plau. Mirada profunda, mirada profunda, aquesta foto serà per sempre. Tu ets el Mago Morning. Sí, senyor. Però escolta'm, no estem al morning, estem a la nit ara mateix, Paciència. Escolta, què m'expliques? És un dia molt important, després de 25 anys, jo penso que hay que dárselo también a alguien que tiene mucho carisma. Aquí és el fundador, el señor Carlos. Sí, no? Se merece un premio también. Hemos dado premios a todo el mundo, Carlos también, ¿no? Carlos se lo merece. Yo tengo un premio para Carlos. ¿Tienes un premio? Venga, va, lo das tú. Carlos, sube al escenario, por favor. Gracias, Mago. Bueno, Carlos, es igual porque es el mismo país, es Cataluña. Lo que pasa es que todos lo vivimos de forma distinta, pero es el mismo país. Un pato para Cataluña. Gracias, Carlos.